teatre, quan la princesa del ritme encantat es va despertar, el seu majordom no hi era. Això significa que l'esmorzar no estava fet. La princesa es va espantar. Pare, pare, on està el majordom? Va cridar espantada. No ho sé. Ha marxat aquest matí fa una hora i encara no ha tornat. El matí següent, la pastissera també havia desaparegut. I el següent, el carnisser i el peixater, la modista, tots ells havien desaparegut. El matí següent, la princesa va anar a investigar. Va trobar una cova molt fosca i va decidir entrar-hi. Un cop dintre, va veure un drac molt vellet. La princesa el va renyar perquè s'havia menjat tota aquella gent. I ara he estat, si m'he fet vegetarià. Doncs on està la gent? Va dir la princesa preocupada. El drac i la princesa van començar una búsqueda. Finalment, en un bosc, van trobar Sant Jordi i a tots els vilatans segrestats per ell. Xanar els vilatans! No, estic cansat de que sempre hagi de ser el bo. El drac es va enfrontar a Sant Jordi. Ell el va voler matar al drac, però el drac el va matar abans. De la sang de Sant Jordi va sortir una rosa que el drac li va regalar a la princesa.